y una escola infantil. Las primeras investigaciones apunten que el coche bomba ha sido aparcat al costat de la caserna de la Guardia Civil moments abans de la explosión, ya que a las 2:15 de la vesprada una patrulla había realizado la ronda habitual y no había cap vehículo sospitoso. De momento, la Guardia Civil mantiene acordonada la zona en previsión que los terroristas hagueren pogut deixar un altre coche bomba y se ha posat en marcha también un dispositivo para controlar la eixida y entrada de coches a la localidad situada només 50 kilómetros de Soria y molt prop de la frontera entre Castella, Lleó, Aragó y Navarra. Això hauria pogut facilitar la ràpida fugida dels terroristes. El subdelegat del govern a Castella Lleó, Carlos de la Casa, s'ha traslladat immediatament al lloc dels fets per a comprovar la magnitud dels danys. Des de diferents formacions polítiques s'ha condemnat una volta més l'atemptat dels terroristes, tot i que la banda armada encara no ha reivindicat els fets. Y si hoy posaba un coche bomba, ahir mataba. Y en estos momentos está celebrándose a la Catedral de Málaga la misa de cos present pel regidor del PP assassinat la pasada nit a Pereta. Moments abans de ser trasladat el féretre, ha visitat la capella ardent instalada a l'Ajuntament de la ciutat el president del govern, José María Aznar, que ha estat acompanyat per la seva esposa, Ana Botella, i el ministre de l'Interior, Mayor Oreja. Este és el moment en què el president ha donat el condol a cadascun dels familiars de José María Martín Carpena. Més de 2.000 persones esperaven a la porta de l'Ajuntament vestida del seguici fúnebre. A caminar muy lentamente todas las calles adyacentes al Ayuntamiento y hasta la catedral se encuentran. Són les últimes imatges i dades sobre els dos atemptats que ha comès amb només 17 hores de diferència. Dos atemptats sobre els quals els donarem àmplia informació en el pròxim Notícies a les 9 de la nit. Fins ara.